N'estic segur que n'has sentit parlar del canvi climàtic. T'ho han ensenyat a l'escola, t'han ensenyat a reciclar, i de vegades ho fas, i de vegades no. Creus que n'és suficient? No. Utilitzes bosses reciclables o reutilitzables? Ets els que es deixen l'aixeta oberta quan es renten les dents? Ets vegetariana? O vegà? I mires per damunt a la resta del món? Però no penses si el teu maquillatge és cruelty free? I la teva roba? Ets animalista? T'encanten els animals? Estàs en contra del maltracte animal? Però te fots hamburgueses de carn com una porca? Utilitzes mascaretes reutilitzables o d'un sol ús? Et sents orgullós fent totes aquestes coses? No és suficient. Segons l'informe del Banc Mundial titulat Water Waste 2.0, al món es generen anualment 2.010 milions de tones de residus sòlids. Si no es prenen les mesures urgents, els residus a nivell mundial augmentaran un 70%, és a dir, arribarem als 3.400 milions de tones pel 2050. Merda. Merda, merda i més merda. Això és el que estem fent amb el nostre planeta, amb el nostre futur. Sabies que 9 de cada 10 persones respiren aire amb els nivells contaminants? Sabies que tu, molt possiblement, ets una d'aquestes 9 persones? Cada any, 100 milions de persones moren per l'exposició a partícules fines que es troben a l'aire contaminat. 7 milions de persones mortes. I no només afecta l'aire, també estan a la terra. Afecten al menjar que prenem, a l'aigua que bevem, a l'aire que respirem. Al 2019 es van registrar més de 80.000 incendis en tota la selva amazònica que van destruir milers de quilòmetres quadrats, aproximadament les 2/3 parts de Catalunya. I des de 1990, 178 milions d'hectàrees de bosc s'han perdut. I tot això és responsabilitat nostra. Responsabilitat de l'activitat humana. Responsabilitat dels governs que prioritzen els interessos econòmics per sobre dels drets socioambientals. Responsabilitat de les indústries que sobreexploten els recursos naturals que sostenen el nostre model de consum. Responsabilitat teva. Responsabilitat meva. Responsabilitat de tots i de totes. Per sort, cada vegada més persones intenten fer les coses bé. Fer-les millor. Que lluita per frenar els efectes de la mala gestió dels recursos, de les injustícies, per recuperar el nostre món. També aquí, a casa, hi ha gent que lluita. Entitats com Ipsen Ecologistes de Catalunya, marques de roba o joieria que aposten per materials reciclats o contribueixen a la lluita contra la contaminació del mar. Però, sabies que hi ha gent arriscant la seva vida per aquesta lluita? Hi ha països on aquesta lluita va molt més enllà. Es una lluita obligada por la supervivencia. En el municipio de nosotros no contamos con una fuente de agua que no esté contaminada.
A països empobrits, la manca de legislació socioambiental efectiva facilita a les empreses extractives, sovint de capitals de països enriquits com el nostre, explotar espais naturals de molta importància. Arrabassar el patrimoni cultural i ambiental i la seva sobirania alimentària. Les persones defensores d'aquest territori són perseguides, criminalitzades i assassinades. En La Esperanza, la ciudad hondureña donde nació hace 45 años Berta Cáceres y donde inició su lucha por la defensa de los recursos naturales. Allí despidieron hoy con un conmovedor adiós a la dirigente indígena asesinada, mientras su familia exige justicia y castigo para los autores del crimen. Farmamundi és una ONG de cooperació i educació al desenvolupament que recolza les persones defensores del seu patrimoni natural envers l'espoliació contínua dels béns del seu territori, tot per productes de consum occidental. I no pots senzillament apagar l'ordinador o la televisió i fer com que tot això no existeix, que no va amb nosaltres, que no va amb tu. Perquè això és el que ens rodeja. I ho tenim també ben a prop de casa. Analitzem la nostra extensa conca del riu Segre. Observem la bellesa dels cursos alts dels diferents afluents que la conformen. Però no donem l'esquena a la realitat de les preses hidroelèctriques que la converteixen en la conca més represada d'Europa. Tot el que implica des d'un punt de vista ecosistèmic i social. El gran impacte que té sobre el cabal ecològic del riu les canalitzacions. I la contaminació, que produeix greus problemes d'eutrofiltració de l'aigua, amb el conseqüent augment d'algues que empitjoren la vida del riu. No som el melic del món, però per algun lloc hem de començar. Doncs no malgastis, coopera. Tria sempre l'opció reutilitzable. Coopera. Sigue responsable, coopera. Redueix el consum de carn, opta per productes de proximitat i ajuda als protectores d'animals. Coopera. Tria sempre que puguis materials sostenibles, reciclables i cruelty-free. I no t'olvidis de compartir-ho amb els teus amics per a que tots s'impliquin en la causa. Coopera. Recicla, però de veritat. Perquè els nostres mars continuïn sent blaus immensos, perquè els nostres boscos continuïn sent verds, perquè el cel continuï mostrant les estrelles, per els rius, els llacs, per nosaltres, per tots. Recicla, redueix, reutilitza, coopera amb el medi ambient.